Todo el mundo lo sabe. Las lenguas se aprenden cuando se usan, cuando se hablan. En las tiendas, en la calle, en las plazas. Así que en las escuelas de la Bressola de la Cataluña Norte, la educación comienza en la puerta de la escuela, cuando profesores y alumnos se dicen buenos días. Porque no se trata solo de que los niños aprendan catalán, la lengua de la región, sino de que también se convierta en su lengua de uso, en una lengua útil en su vida diaria. Heu d'anar al màxim de ràpid possible. Doncs és l'únic moment en què és permès, si us equivoqueu, de ratllar. És l'únic moment que ho podeu fer, d'acord? La inmersión lingüística es una de las claves del éxito educativo de las escuelas de la Bressola. Conscientes de que las costumbres se adquieren de niño, el catalán se convierte en la lengua de socialización entre los niños y las niñas de las escuelas. Desde el jardín, incluso a la hora del recreo, es concebido como herramienta de integración lingüística. L'objectiu del català al pati, i no només al pati, sinó al menjador, als passadissos, al lavabo, a tot arreu. Volem que el català esdevingui la llengua vehicular, perquè així agafen l'hàbit, perquè com més estona parlin una llengua, més bé l'aprendran, i per tot el vocabulari que s'aprèn fora de l'aula. Que el catalán sea normal, como respirar cada día. Y para conseguirlo es fundamental el papel de los alumnos más grandes. Y eso, en las escuelas de la Bressola, se llama verticalidad. De fet, posem els nanos en situació vertical, en diferents edats en una mateixa classe, per dos objectius. El primer és lingüístic, doncs els més grans seran els que ajudaran a les mestres i els mestres a ensenyar la llengua, el català, en els més petits que arriben, i també ens ajudaran a reforçar-la a les classes dels més grans. I després l'altre objectiu és pedagògic, doncs posem els nanos en situació d'ajuda entre ells. En todo caso, los alumnos aprenden el catalán sin descuidar el francés ni el inglés. Una cosa no impide la otra. Y consiguen competencias lingüísticas en francés como mínimo similares a la media educativa de Francia. Les escoles de la Bressola no són un gueto de cap manera. Aquí tenim mainada procedent de tots els països del món, o gairebé. Hi ha gent del Magreb, hi ha gent d'Espanya, hi ha gent de França, hi ha gent de Suïssa, d'Anglaterra, de la Xina, i evidentment hi ha catalans, que són una majoria, jo diria, relativa i no absoluta. És a dir, que la Bressola doncs, és una escola arrelada i oberta al món sense cap mena de dubte. Más de la mitad de los papás y mamás que llevan a los hijos a las escuelas de la Bressola en la Cataluña Norte no son catalanes. Y ni siquiera son hablantes de catalán. Las escuelas de la Bressola son abiertas a todos. És veritat que jo, quan porto les petites a l'escola, hi van amb el somriure. Mai he vist les meves nenes dir no vull anar a l'escola. Mateix durant les grans vacances els hi triguen que tornessi a començar l'escola. Doncs el meu parer és una prova suficient del ple que tenen a anar a la Bressola. La comunidad educativa es otro de los pilares de las escuelas de la Bressola. Maestros motivados, seleccionados cuidadosamente, que creen con el corazón en lo que hacen. Todo esto nos lleva a la realidad actual. Una escuela moderna y en catalán, que es ejemplar por los resultados académicos, con un 100% de éxito en el examen nacional de brevet. Más de 30 años avalan a las escuelas de la Bressola, con 7 centros de enseñanza primaria y 1 de enseñanza secundaria, en localidades diversas de la Cataluña Norte, desde 1976. Del voluntarismo inicial a la profesionalització. Hi ha molta demanda ara per a les escoles catalanes, d'una part pel català i d'altra banda per aquest projecte educatiu que és diferent. A pesar de todo, hay problemas. Porque las escuelas de la Bressola, a pesar de su vocación pública, son escuelas jurídicamente privadas, donde los papás pagan según sus ingresos económicos. Y aunque el Estado francés a día de hoy financia parte de la escuela catalana de la Cataluña Norte, las cosas no son fáciles. Hacen falta recursos, porque en vista del éxito, las escuelas de la Bressola son cada día más demandadas. Se podrían abrir más.
Y hay quien dice que las bressolas son más que una escuela. L'existència mateixa de la bressola provoca una ona de xoc que recatalanitza parcialment la societat en general i li dona un sentiment d'una existència molt més forta del català que abans que l'escola naixés. Doncs a mi em sembla que la bressola és més que una escola en aquest sentit, perquè no solament escolaritza en català, sinó que té una incidència directa sobre la societat. Es por eso que hace falta el apoyo de la sociedad civil, de los ciudadanos y las empresas concienciadas, de todos, para que el catalán siga siendo cosa de todos.